el nostre esforç perquè el comerç vagi endavant, perquè el comerç a la nostra ciutat d'alguna manera revifi. I la veritat és que ens va agradar molt una frase que ens va dir un comerciant, ens va dir un dia, que crec que d'alguna manera defineix on se satisfà en aquest esforç que tenim. Ella ens va dir, en aquests moments de crisi, l'esforç que heu estat fent per fer fires, per fer festes, per portar activitat en el centre de la ciutat és el que ens ha ajudat a superar aquesta crisi i a poder-la aguantar. El govern de Catalunya, amb el govern municipal, amb l'Ajuntament d'Olot i amb les entitats de comerciants i de placers, que ve a ratificar aquest model de col·laboració entre allò que anomenem el sector públic, que som les administracions, i sobretot la iniciativa privada, que formen part d'alguna manera molt clara de l'estructura ja no només comercial i empresarial, sinó de l'estructura comunitària dels nostres pobles i de les nostres ciutats. El comerç urbà, el comerç de proximitat, és no només una activitat econòmica, sinó que vertebra la cohesió social, la convivència, la seguretat, el dinamisme, les relacions comunitàries, i en aquest sentit aquesta funció social que té el comerç de proximitat doncs és molt important. Per tant, els hi vull agrair, sobretot amb una estructura molt de petita, de microempresa, d'autònoms, d'empreses familiars, que el que fan és vertebrar la vida comunitària. Si algú és capaç d'imaginar-se doncs una ciutat d'Olot sense el comerç, sense les botigues, sense el mercat, doncs és evident que tindríem una, d'alguna manera, consternació de desolació i de no vida, i de no dinamisme, i de no relacions humanes, i en definitiva doncs, crec sincerament que és molt important que amb totes les accions doncs, que s'estan fent per part de l'Ajuntament, d'una manera molt decidida, en el camp de la dinamització econòmica, en projectes d'envergadura, algun dels quals l'alcalde i el seu equip doncs, m'han exposat, amb visió de futur, amb dinàmiques doncs, de desenvolupament territorial i de turisme, i que al mateix temps doncs, tinguin aquesta, jo diria fins i tot, perquè així ho vull manifestar, perquè ho he notat així, no? Aquesta obsessió amb l'activitat econòmica, que d'una manera molt important es reafirma en aquest sentit doncs, amb l'activitat de les nostres botigues, de les nostres petites empreses de comerç. No? Doncs molt concretament, els tres convenis a què es referia el conseller. El primer és per la instal·lació i pel desenvolupament de les instal·lacions provisionals del mercat d'Olot. És el compromís que havíem estat parlant fa molt de temps amb l'alcalde i que ho presentava doncs, com un projecte de legislatura absolutament emblemàtic. Per tant, aquest era un compromís que ara es materialitza amb aquest conveni. El segon conveni és un conveni que és continuïtat del que hem vingut mantenint els anys 2011 i 2012, que és el suport a l'Associació de Comerciants d'Olot, que és una associació de comerciants extraordinàriament proactiva per les seves actuacions de dinamització comercial i que comporta una aportació a l'Associació de Comerciants d'Olot de 35.000 euros. I, d'altra banda, el conveni amb l'Associació de Placers, també per les seves actuacions de dinamització, que comporta una aportació de 6.000 euros. Jo més que res volia dir doncs, que més que agrair doncs, reconèixer doncs, aquest conveni que firmem, dels que hem firmat fins ara, crec que és un compromís nosaltres amb la ciutat i directament amb la Generalitat també de complir doncs, el conveni que tenim doncs, de dinamització, que crec que nosaltres a nivell d'associació, encara que hi hagi hagut un canvi de presidència, crec que seguim el mateix ritme i la mateixa línia que hem seguit fins ara. Poder firmar aquest conveni doncs, sempre acompanyat doncs, amb els consellers i regidors i l'alcalde, penso que sempre han estat al nostre costat. El mercat és un espai de la ciutat doncs, que és molt, molt important no, per la ciutat, i més aquí la sort que tenim doncs, que tenim uns placers molt vius, amb molta il·lusió, amb molta constància, amb molt esforç, amb molt de treball, i penso doncs, que en diferents activitats que es fan en un any, que se'n fan moltes, firmar doncs, convenis com aquests doncs, ens és molt important, perquè bueno, doncs, molta il·lusió als placers, i també doncs, pensem que el mercat doncs, es dona molt de treball, a part de totes les parades que hi ha, que són negocis particulars, doncs,
el mercat en aquest moment està treballant 50 persones, vull dir que pensem que això doncs, és molt important en aquests moments, i bueno, agrair doncs, també doncs, una altra vegada doncs, que estem en un mercat provisional molt ben situats, i agrair doncs, l'Ajuntament i la Generalitat que ens han anat sempre doncs, al costat nostre doncs, perquè puguem tenir aquest mercat provisional tan ben situat.